Bon vespre i benvinguts a La Mirada d'Estiu. Acaba el mes de juliol i amb ell el rosari de festes que han esquitxat el mapa de les Balears durant aquests dies. Però ara comencen les festes del mes d'agost i també n'hi ha un bon grapat. A Llaví, per exemple, ja decoren els carrers, com veurem d'aquí uns moments en directe. Però a més de festes, hi ha temes que també són part de l'atractiu de l'estiu. Un d'ells, i a més essencial, són els turistes. I avui vos ensenyarem a preparar un ou amb una textura que no té res a veure en la manera com el menjam habitualment. Ja us avisam que té a veure amb una temperatura i una durada de cocció. 15 carrers de Llaví competeixen per ser el carrer més endiumenjat. Avui, lloviners i llovineres soparan al carrer perquè aquest cap de setmana et Sant Feliu i tots estan de festa. A un d'aquests sopars hi ha en Raül Valls. Raül, que teniu ja la taula parada. Bon vespre. Que bé que s'ho passen també els més petits, tothom a Llubí, que s'ho passen genial. Ara, a Pollença, ens n'anam, perquè allà ja han donat el sus aquest migdia a les festes de la patrona. A les dues en punt han sonat els canons antics des de la plaça de Montacion. Avui tothom que ha passat pel Mercat Nou d'Eivissa s'ha trobat amb una sorpresa. Una degustació de productes de la terra. La pebrera blanca o la tomàtiga pagesa han estat algunes de les hortalisses que s'han pogut tastar. La iniciativa per potenciar el consum d'aquestes varietats ha agradat molt als consumidors. I avui els sollerics han estat pendent només d'una cosa, del Seabourn Quest, un creuer de luxe que per primer pic en la història fa escala al port de Sóller. Poc abans de les 8 d'avui matí ha llançat l'àncora a la bocana del port procedent de Roma. A bord, 450 passatgers amb un alt poder adquisitiu que a la llarg del dia d'avui han visitat Sóller i altres pobles de la Serra de Tramuntana. Avui cap vespre el creuer ha partit cap a Barcelona. I ara és moment d'entrar a la cuina. A La Mirada d'Estiu recordarem una recepta molt vinculada a la nostra gastronomia. En Antònia de Serràpita ens prepara una coca de trampón, de la qual n'aprofitarem la massa que ens obri per fer les postres. El segon plat és de carn, un entrecot que el cuinarem amb fang. Bon profit a tots, semenci-ho provant de fer ca nostra. Per cert, una pregunta. Quines activitats són les millors per als més petits de la família durant l'estiu? Si no ho sabeu, el nostre espia de notícies, en Simpàtic, i el seu company, en Gimnàs. Avui anem amb en Simpàtic a veure com els més menuts fan esport. El nostre amic ens recorda la importància que té que els nins i nines juguin i tinguin una dieta sana. Però, sobretot, volen saber què fan aquests al·lots durant l'hivern i en aquest gimnàs. Mireu. A l'Alaior avui tornen enrere en el temps, concretament a través de la música que s'ha sentit durant molts anys als festivals d'Eurovisió. Maciel, Abba o Salomé tornaran a reviure de les veus menorquines més conegudes. Ho faran al camp de futbol de la localitat on es troba observant els darrers assajos abans de començar la nostra companya Itziar Lecea. Itziar, hi ha nervis entre els 18 cantants que participaran avui vespre? Bona idea, Itziar, a fer aquest regal als nostres espectadors. Ja ho heu vist, més de 1.000 entrades ja venudes, tot un espectacle i una singular ballada. I és que durant l'estiu tots els pobles gaudeixen de les seves particulars ballades. Però vos imagineu tot el que es necessita per organitzar, per exemple, un concert? L'Associació Cultural Sarriba ha estat l'encarregada de preparar el concert de l'espectacular Concha Buica a Muro. Tot un luxe, ja que la cantant mallorquina està de gira per tot el món i només donarà aquest concert a tot Espanya. Imagineu-vos. Anem ara a veure quin temps ens espera pels propers dies. Aquesta informació meteorològica ens arriba de la mà. Sabeu que a les Pitiüses és on hi ha major varietat de colors entre les sargentanes? S'han catalogat fins a 43 tipus, cadascuna amb característiques cromàtiques diferents. Un equip de científics nord-americans s'han desplaçat per fer un estudi i publicar un llibre amb una gran mostra fotogràfica. L'han vist moltes vegades al cinema, però no és habitual poder gaudir d'aquesta oferta a les nostres illes. Parlem del claqué. Avui, però, al passeig marítim de Cala Ratjada tindrem el privilegi de veure un espectacle d'aquests balls fusionats amb altres ritmes i estils de percussió. I, a més, ho veurem de franc. No és així, Elisabet Ferrer? Així és, Virgínia. I deixeu bé, i si sou a propet i vos ho podeu permetre, aprofitau i aneu, que és de franc. Ara anem fins al restaurant Can Bonico, a Ses Salines, on el seu cap de cuina, en Guillem Sunyer, ens mostrarà com fer ous a baixa temperatura amb ceps i patata. A més, afegirem foie i una mica de romaní, que li donarà un gust exquisit. És un plat senzill i molt gustós, que de ben segur vos agradarà.
Bon profit, Guillem, i moltes gràcies. I aquesta nit, a partir de les 10 menys quart, podreu gaudir d'un nou episodi de Web Com Anam. Avui veurem com el presentador, Antoni Ballador, farà un viatge a la seva infància i es convertirà en un autèntic pagès. Amb ell aprendrem interessants tasques del camp i, a més, viurem l'estiu a una granja escola. Així acabem la mirada d'avui, però ja sabeu que teniu una cita cada dia al voltant de les 6:30 del capvespre aquí, a la mirada d'estiu. Us hi esperam. Adéu. Adéu.